Què, celebres Sant Valentí com tothom? O vas directament al tomàquet i celebres Sant Calentí? Atents que sortejarem les 3 ampolles. El primer vi és per històries apassionades i impossibles. Ençà, el nou vi d'Empordàlia, un amor entre un pastor i una sirena. És un vi rodó, fa olor de mores i a la boca és especiat. És un poema de Joan Maragall, romàntic però escalfa el pit. Un vi més tòrrid, ves a la Conca de Barberà, negre de folls. Perquè l'amor és bogeria, del celler vins de pedra. Olora a bosc i a la boca és carnós. Com un morreig de fruita negra, combina-la amb carn i amb poca roba. I el tercer vi és per quan vols seduir molt lentament. El Chardonnay col·lecció del Bet i Noia és una edició limitada. No limitis el plaer, fresc, untuós, poderós. És un vi tàntric. Combina'l amb formatges i amb foie. Feliç Sant Calentí!